Moltes gràcies per assistir. Bueno, tenia que presentar el meu company Javi, però s'ha posat malalt. Intentaré fer el millor que puga. I moltes gràcies per vindre a tots. Com bé sabeu, Esquerra Unida i Esquerra Republicana, junt a Ciutadans Independents, anem a concurrir a les eleccions municipals. Feia 20 anys que l'Esquerra no presentava candidatura al nostre poble i molts de nosaltres ens hem sentit orfes d'opcions polítiques que representaren les idees i principis polítics que representa l'Esquerra: justícia social, igualtat d'oportunitats, accessibilitat a serveis públics, democràcia participativa. Durant aquests 20 anys han passat moltes coses al món i també al nostre poble. Hem passat de segle i de mil·lenni, anys en els que van passar de 100.000 i pico habitants a més de 10.000 en el padró municipal, anys en els que veien grues per tots els voltants del poble, un creixement que pareixia imparable. Es reclassificaven terrenys per convertir a merlers improductius en milionades per als propietaris. Es construïa Castalla Internacional sense garantir els serveis bàsics dels que allà anaven a viure al mateix temps que s'abandonava el centre històric i començava l'efecte dominó de caiguda de cases. Al mateix temps, la falta de recolzament i incentiu públic, hem anat patint un fort procés de desindustrialització. L'aposta quasi única per la construcció a través de l'urbanisme expansiu i irracional ens ha portat. El discurs de l'esquerra, cridant a la cau i alarmant doncs em portava este model expansiu, no s'escoltava o no interessava escoltar-se. El somni en el que ens havien introduït era massa bonic, fins que de sobte va esclatar la bombolla immobiliària i va començar a faltar treball per a la nostra gent. Altres perdien la casa per no poder pagar la hipoteca, mentre gran part dels pisos nou construïts es quedaven buits o a mig construir. Es cedien terrenys públics per la instal·lació d'un elitista centre educatiu privat, mentre l'edifici del nostre col·legi públic es declarava ruïnós. I bona part dels nostres xiquets es veien obligats a ficar-se en barracons. Bona part dels nostres joves han hagut d'abandonar el nostre poble, com també el país, per falta d'oportunitats, per aplicar els seus coneixements a l'economia local i nacional, símptoma d'un sistema ineficaç i insostenible. Estem desaprofitant l'oportunitat de modernitzar el poble i el país amb la generació de joves més formada de la història. Si ens atenem a l'accés universal, al nivell universitari que hem disfrutat en els últims anys i que malauradament estan trencant a través de reformes encaminades a elititzar el saber. Un pueblo que no sabe leer y escribir es un pueblo fácil de engañar. En estos temps de crisi del règim, en forma de nombrosos casos de corrupció que són proporcionals a les xifres d'atur i pobresa, és necessària plantejar l'alternativa i el canvi ha de començar per treballar per un nou model de desenvolupament i gestió al municipi. La institució que és més pròxima al ciutadà. I per una transformació real de la política és necessari que aquest canvi es faci des de l'esquerra i la unitat popular, per defendre els drets universals i la dignitat de la classe treballadora, que al cap i a la fi són la majoria de la població. D'estes conviccions ha nascut la nostra voluntat des del final de l'any passat de crear un front d'esquerres que aglutinara tots els partits amb voluntat de trencar amb el caciquisme local
i obrir la institució a la ciutadania i els seus interessos. No estem tots els que haurien d'estar donant el context, però hem aconseguit aglutinar un bon grapà de gent amb il·lusió de transformar la realitat. Les nostres formacions tenen la solidaritat com un dels principals motors per moure'ns cap al món en el que desitgem viure. Solidaritat en el passat, el present i el futur. 20 anys feia que no ens presentaven i molta gent diu que este poble és de dreta i que sempre ha sigut així. No estem d'acord. En este poble i en esta comarca va morir gent per defendre la república. Molts van acabar empresonats per la seva lluita i el seu pensament. Altres van remoure la lluita sindical des de la clandestinitat jugant-se el tipo per a que els demés treballadors obtingueren protecció i prestació per dignificar la seva vida. Valents que desafiaren l'ordre en el temps de la por. Anònims pels llibres d'història comuns, però héroes que han permès que avui estiguem ací, que haguem pogut tindre millors condicions de vida de les que van tindre ells en la seva infància i joventut, que fills i nets d'obrers. Haguen estudiat en la universitat. Són la flor que naix de la llavor que van sembrar. Esta candidatura és també un homenatge als indonables lluitadors de la història, especialment als d'ací, els nostres iaios. Avui, aprofitant que al maig tindrem les eleccions autonòmiques, tenim dos convidats de luxe per parlar-nos del projecte d'esquerres en el marc autonòmic, el que s'ha aconseguit, una coalició històrica, on es mostra la nostra aposta per la convergència i els projectes d'unitat popular per donar una alternativa verdaderament democràtica. Ells dos són historiadors i han dedicat part de la seva investigació i activisme polític a trencar l'amnèsia, a que tots fem exercici de memòria democràtica. Evidentment, han fet molt més que això. Primer de tot, tindrem Agustí Cerdà, natural de Canals, a la Costera. És president d'Esquerra Republicana del País Valencià. Des de ben jove ha estat present en l'activisme polític, on ha format part de moviments o partits com Maulets o el PESAN, el que han combinat amb l'activisme cultural, havent sigut director del Centre Octubre de València o coordinador del Casal Jaume I. Durant la legislatura del 2004 al 2008 va ser diputat al Congrés per Esquerra Republicana i amb uns versos d'una cançó de Raimon, compatriota comarcal seu, li dóna pas. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. Jo vinc d'un silenci que romprà la gent, que ara vol ser lliure i estima la vida, que exigeix les coses que li han negat. Faré bé, pues claro que ho faràs bé. Això és així, posant un poc de... Me sent més còmode fora del faristol i vosaltres esteu bé, Permeteu una cosa, per a mi en Castalla hi ha molta gent coneguda i amics de fa molts anys. Sabeu que, els que em conegueu, sabeu que està molt a prop de la meva vida i que han marcat etapes i que conec gent i amics de fa molts anys. Té un punt especial i em fa especial goig estar així. Però si em permeteu començar, voldria començar recordant-me d'un gran amic fa alguns anys que va faltar, que era d'aquest poble, del qual vaig tenir el gust de treballar amb ell els últims anys de la seva vida, un dels hominots que ha donat el País Valencià, un home que anava en el seu gallato, el seu barret, i que li deien Enric Valor.
visquera en Equador, estaria avui així. I per tant, unes primeres paraules per a l'amic en Equador, que crec que és un dels grans, no? Que em contava, mentre feien moltes coses d'aquelles de Sant Alços el primer i tot allò, on estava perfectament implicat. Anava comptant-me, se sent bé? Sí? Val. Anava comptant-me allò, no? Sobretot la seva vivència de joventut, quan va pillar en Elda, en el balcó d'Elda, programant la República. I em deia, xiquet, mai he sigut tan feliç com en aquell moment. Crec que aquesta candidatura ha de ser això. Hem de tornar a ser feliços. Hem de tornar a recuperar el sentit de la vida. Jo crec que hem passat 20 anys aguantant aquesta llosa i que ja està. Si algun sentit té aquesta candidatura és justament fer allò que diguem. I durant molt de temps la gent que composem aquesta candidatura, la gent d'Esquerra Unida i l'Esquerra Republicana, ens hem trobat al carrer, en les lluites quotidianes, en les lluites contra els desnonaments, en les lluites per la sanitat pública, en les lluites per l'escola en valencià i de qualitat, en les lluites per les drets de les dones, ens hem trobat dia a dia, colze a colze, cop a cop i mes a mes, en cada una de les batalles. Sabeu allò que diuen que el porró se fa el carinyo? Doncs al final ha fet el carinyo. Ha fet el carinyo fet d'una manera més o menys natural que ara, i davant de la situació en la que està el nostre estimat País Valencià, juntarem forces i farem un front comú. Això a vegades és complicat. A vegades cal apartar interessos personals, de partit, egos i mandangues i posar davant el que és important. I el que era important és tirar la dreta allà, al mar, a cavalgar fins davant del mar, no? Doncs això mateix. Això és el que ens ha esperonat per a poder juntar forces, per a juntar energies, per a intentar transmetre en la mesura que puguem l'alegria d'un canvi que és precís i que ens donarà la vida. Perquè durant molt de temps hem aguantat aquesta llosa insostenible que ha sigut el PP, que ha arruïnat aquest país. L'ha arruïnat políticament i l'ha arruïnat socialment i l'ha arruïnat econòmicament. Allò que hem vist tots, que no redundaré perquè tots ho sabeu, i així per totes les bandes i cada dia m'ho donen 2 passes i 2 passes més i cada dia és un merder nou i un lladre nou i una altra castanya nova, ja no redundaré, però vaja, el lladrocini no és allò de no, que no, sistemàtic, pensat, calculat, executat i amb impunitat. Fet allò com si mai tingueren que donar comptes de res, com si encara manaren. Jo com a diputat, el 2004 o el 2008, en la primera legislatura del Zapatero, tenia al costat el que avui és el Jesús Posada, president del Congrés dels Diputats. Tenia al costat en el despatx. Tenia poca feina a l'home i venia allà davant, perquè l'home ja havia sigut procurador a l'època de Franco i continuava allí, i aquests que s'enganxen així i no soltes en aigua calenta, no? I estava allà i estava traient un grupet xicotet i tenia molta feina, però aquell home no tenia que sembria. Tomamos un cafetito i no sé què. No ho dic per això, ho dic per una altra cosa, perquè aquesta gent m'explicava allò, no? Diu, nosotros, era l'època de Zapatero, nosotros, la derecha, volveremos, i feixin, a cabalgar el Estado. Jo això no m'ho he acabat d'ahir. M'ho he acabat allà de dir, hòstia, quina d'això, quina consciència tenen de pensar que tot això és d'ells. Que els demés només estem per servir-los, per portar-los el menjar i per ser obedients. I aquesta és una de les candidatures que diu que no. Que no som obedients, que som gent lliure que vol decidir lliurement i democràticament el seu futur. Què li anem a fer? Què li anem a fer si no doblem l'espinar? Què li anem a fer si alcem la vista i alcem la mirada i plantem cara? Si som res més que això, gent del poble. Jo no tinc que fer ninguna, ni tampoc ningú despertar així, ninguna impostura per sentir-me a gust i normal entre la gent treballadora, perquè soc gent treballadora. Vaig néixer a Canals, de fills de la fàbrica Ferris, on treballaven. Vaig viure i vaig néixer en un barri que es diu de les cases barates.
què voleu que ho expliqui? Aquests són els meus orígens i aquest és el meu orgull de pertànyer a la classe treballadora. Així com ho dic. No soc de senyorets, soc des que suben i des que fan les coses a les seves mans i volen donar fer un crític que plantar això com he demostrat avui mateix, o no? I per tant, aquesta gent, la gent que conformem aquestes candidatures, no són gent que venim a especular, a jugar amb la pilota amunt i avall. No, no, sabem el que volem. I el que volem és tocar la política a la gent. La corrupció ha fet una altra cosa a banda de robar, que és deteriorar el concepte de la política. Però això també es fa molt bé a la dreta, perquè si no hi ha polítics, què n'hi ha? Banquers, capellans, Berlusconi, economistes, que ara són els gurús, no? Saben tots els economistes. Oh, vaig d'un economista. I tu es calleix, perquè vaig d'un economista. Com si l'economista no s'ha pagat pels que tenen diners per explicar-nos que les seues crisis van com van. Crisis ideològicament provocades. Una crisi que buscava el que està aconseguint i nosaltres volem parar. Que és que la majoria de la gent estiga expulsada del sistema, que vagi entrant a poc al sistema i conforme a ells es dona la gana, cobrant uns jornals de misèria, mentre uns quants controlen tot. La vida política, la vida econòmica, els mitjans de comunicació, o així, estem jo així per la tele 19 vegades en les entrevistes com el camarada Primo de Rivera. I tant que no. La premsa libre que paguen els bancs, esta és la que tenim, ha deteriorat el sistema polític, perquè ha fet pensar a la nostra gent que la política, els polítics tots són iguals. I jo dic, mira senyora, tots no són iguals. Jo vaig acabar de ser diputat i per mi era una feina. I vaig acabar 4 anyets i vaig tornar a la meva feina. I s'ha acabat. I sóc el mateix abans que després. I sap què va contestar la senyora aquella? Pues vostè tonto. I dic, home, així, o eres un lladre o eres tonto. Però vaja, el deteriorament, el franquisme sociològic que suposa això, la base de pensar que uns estan en la política com el Posada, a cavalgar l'Estado i a cavalgar els diners que són de tots en benefici propi, això, aquesta concepció, és justament la contrària. Per tant, sí que n'hi ha dretes i sí que n'hi ha esquerres. I quan hi ha dretes són aquells que acumulen l'egoisme, el lladrocini, el que mai en tenen prou, la codícia i l'avarícia. Els valors de l'esquerra són nosaltres, són la solidaritat, són la justícia social, és la igualtat. I això són els nostres valors. I els apliquem en cada una de les coses que fem. I per això ens ha sigut tan fàcil arribar a coses, perquè compartíem, pot ser un programa, però sí valors. Hi havia coses que eren diferents, és veritat, i hi havia estratègies que és veritat, són diferents, però compartíem el que havíem de compartir. Valors i voluntat de canvi i de transformació. Ha deteriorat la vida política i vull insistir en això, perquè alguna gent diu la política és una merda, parlant de plata. I jo els dic una cosa, o la gent normal i corrent estem organitzats o som cara de canó dels poderosos. Així que quan vos diguin que la política és una merda i que no cal organitzar-se, digueu-los que no, que això és el que volen. La dreta té 2 armes, una, o 3, la desorganització de la gent, la ignorància de la gent i la por de la gent. I si aconseguim les 3 coses, mos ha vençut. I justament això ve a arrestar això, arrestar la desunitat, arrestar en definitiva tot el que la dreta voldria, mantindre-nos ignorants i mantindre-nos poregosos. No us preocupeu, ja s'hem plantat, i per tant anem a plantar-nos cara una vegada més on plantem cara els que serien la democràcia, que és els urnes. I per això no és prou que vinguem així a fer el míting, que el farem i l'hem fet i hem vingut a gust, però és precís que ens ajudem i que vos ajudeu. És precís que ens ajudeu a comunicar que una altra manera de funcionar és possible, que un altre país valencià és possible, però és possible si vosaltres participeu. És possible si feu també apostolat entre altra gent i anem explicant que això és possible. Perquè aquesta candidatura és votable, perquè sense aquesta candidatura en les Corts el canvi no serà possible. Així de gros vos ho dic. Així de gros vos ho dic. I per tant, si algú té remilgos de dir i este vot és útil? Útil no. És el que provoca el canvi. És la garantia de que hi haurà
una altra manera de funcionar al País Valencià que ja ens anirà bé. Perquè al remat és veritat que la corrupció ens ha de tenir en la vida política i ens ha de treure molts diners, però també és veritat que el País Valencià necessita un millor finançament, justament per atendre les necessitats de la gent més desfavorida, de la gent que té menys possibilitats. Perquè el tindre mal finançament i dius, i això vol dir que li hem de llevar a altres llocs de l'estat espanyol diners? No. Vol dir que allò que durant 30 anys s'està pagant als valencians com a presumpta solidaritat no ha servit. Ahir veia els índexs d'atur d'Extremadura o d'Andalusia, el 30 i tants %. I per tant, després de 30 anys de presumpta solidaritat, resulta que aquella gent, les condicions de la classe treballadora i de les classes populars d'Andalusia o d'Extremadura o de Castella-La Manxa resulta que deuen ser les mateixes. Doncs vol dir que aquests diners que hagin del País Valencià, dels esforços i del treball de tots vosaltres, no han anat a parar la solidaritat a la gent d'altres territoris, sinó que han anat a parar a engreixar les butxaques d'aquí. D'aquí. Va. Esta pregunta és d'examen, facileta. Sí, tenen noms i cognoms, Florentino Pérez, Zafir Vallehermoso, Las Complones, en fi, tota la retaïla de xupòpteros del pressupost públic, que és el pressupost de tots. Necessitem els recursos. Necessitem els recursos perquè nosaltres el que sí que volem és que la gent gran tingui la pensió que s'ha guanyat amb el seu treball. Que després de molts anys d'arrapar la terra en les ungles té dret a una bona jubilació i a poder viure dignament els últims anys de la seva vida. Però els nanos de Xerès també tenen dret. I també hem de tindre un bon ensenyament, i això són recursos. I hem de tindre una bona societat que acollisca a toteu. I hem de tindre recursos també per a la molta gent que ha vingut al nostre país. El País Valencià no és un país químicament pur. Ha vingut gent de tot arreu. En aquests moments són 5 milions de persones. 3 han nascut al País Valencià. Uno ha nascut majoritàriament entre Andalusia i Castella-La Manxa, i l'altre ni ahir. Al nord d'Àfrica, a Sud-amèrica, a l'Europa de l'Est, a tot arreu. I tots estan així. Tots estem així. I necessitem recursos també per a cohesionar tota aquesta gent. I això vol dir que hem de posar els recursos al servei dels més pobres, al servei dels més necessitats. Per això són polítiques públiques d'igualtat. I això es fa també en recursos. Perquè si no compensem el que no té amb el que té, no hi ha igualtat. A aquest l'hem de donar més perquè estigui equilibrada la cosa. Perquè això a més és garantia de progrés i de justícia social i de pau social. I aquest és el model que nosaltres apostem. I és el model que aposta aquesta candidatura. I aquest és el model que així a Castalla farà por el nostre alcalde Rodríguez. A que sí? Vinga. Seguidament, contem amb la presència d'Ester López Barceló, jove alacantina omnipresent en les reivindicacions ciutadanes, historiadora i arqueòloga. Ha sigut diputada a les Corts Valencianes en la passada legislatura, però la butaca no li ha fet perdre ni pèl d'entusiasme per reclamar als carrers la justícia dels desnonats, per l'educació i la sanitat pública, pels drets de les dones o per la república. Vaja, allà on pot estar. Ester sí ens representa i fa que no ens apenedim ni un segon d'haver ficat una papereta en el seu nom. Així que ho tornarem a fer. Ha escrit també un llibre sobre les víctimes del franquisme, Testimoni de la memòria. Amb un vers de Miguel Hernández done pas a Ester. Aunque el otoño de la historia cubra vuestras tumbas con el aparente polvo del olvido, jamás renunciaremos ni al más viejo de nuestros sueños. Mare meua, ja me diuen aquestes coses i ja no puc parlar. Doncs gràcies al Javi, que pobret estarà ahí malalt, però ha escrit una cosa preciosa, tant per a l'Agustí com per a mi. I jo estic molt honrada d'estar així
així perquè portem 20 anys sense presència de l'esquerra transformadora en Castalla. Portem 20 anys sense poder dir que anem a guanyar l'alcaldia de Castalla per a la gent treballadora, per a la gran majoria social i per l'esquerra. I això no és per res, però jo sé que han sigut protagonistes de que avui vostès, tots vosaltres, companys i companyes, esteu així, han sigut protagonistes d'aquesta tasca el company Rubén Navas i el company Javi. El sé perquè porto molts anys escoltant com diuen a veure si tenim una seu ahí en Castalla i tal, i el PSPB a veure si fa alguna i tal. I després de molts anys, de molta tasca, jo crec que de convèncer-vos a tots i totes de que era possible, de que era necessari, de que era imprescindible estar tots units així, jo crec que l'han aconseguit i vull demanar i vull donar-les les gràcies i una felicitació que és el que Esquerra Unida li dec a aquests companys, no? Aleshores jo crec que li devem també a aquests companys que treballem de valent i que estem tot el dia al carrer, boca a boca, barri a barri, parlant de lo necessari que és que Esquerra Unida guanye per a guanyar el país. Que Esquerra Unida... Bueno, és que se van a les festes d'Alcoi, adeu, que us aneu a les festes, que us vegem. S'estan fent ahí los locos, però se'n van a les festes d'Alcoi. Bueno, res. No vos penso que són fatxes que han dit, mare meva, esta... No. Doncs res, jo crec que... Ah, no, que està fent la foto, pobret, i jo digué que s'anava. Ja està. No, després se'n va. Companys i companyes, com deia, és molt necessari que després de 20 anys en què no n'hi ha hagut presència de l'esquerra transformadora, de l'esquerra... Esteu boicotejant això, no? Això està... Ja està. Companys i companyes, és molt necessari, com deia, que barri a barri, boca a boca, perquè com ha dit Agustí, no tenim els mitjans de comunicació per a nosaltres. Mai ha sigut els mitjans de comunicació per a l'esquerra que vol transformar el país. Mai. Ha sigut per al bipartidisme i ha sigut ara per a un altre bipartidisme que volen posar a la picota. I aleshores nosaltres necessitem de que la gent colze a colze al carrer, en totes les lluites en les que hem estat, esteu parlant de lo necessari que és no només guanyar així l'alcaldia per a canviar les polítiques, sinó també al País Valencià, a la Generalitat Valenciana. I això ho necessitem i ho necessitem posar damunt la taula amb un acord ciutadà. I l'acord ciutadà no només és el nom que teniu ahir a la coalició i a la papereta després. Acord ciutadà vol dir que ens hem posat d'acord en el més important. I el més important és en un programa. Un programa que és el nostre contracte social en la ciutadania. Un programa que parla d'impulsar l'educació pública i en valencià, que parla d'impulsar la sanitat pública, que parla també de les prestacions socials com un dret, no com un dret assistencial, com diu la dreta, sinó com un dret solidari que és un dret fonamental per a les persones que pitjor estan patint aquesta crisi. I parlem també d'això, parlem d'anar en contra d'un dret, anar a favor d'un dret constitucional que ara mateix està sent devaluat i vulnerat, com és el dret a un habitatge digne. Nosaltres no ens posem del costat dels bancs, ens posem del costat de les persones desnonades, ens posem del costat de la plataforma d'afectats per la hipoteca, ens posem del costat de la gent que pateix perquè nosaltres som poble també. Perquè com deia Agustí Cerdà, nosaltres no hem de dir que és que som treballadors i treballadores, que coneixem el que patiu perquè és que tenim un familiar que també està a l'atur. No. És que nosaltres som poble. I quan diguem això volem dir també que al nostre programa volem que es desprofessionalitzi la política. I això posem mesures per a desprofessionalitzar la política, perquè la política és un servei públic. És un servei públic i no una manera d'enriquir-se. I per això nosaltres posem mesures al nostre programa que parlen de regenerar la vida democràtica. I això vol dir el que fa Esquerra Unida. Esquerra Unida que fa des de fa molts anys, que sembla que n'hi ha algú que ha descobert la pólvora ara, el que fa des de la seva fundació és que té una carta financera que diu que els càrrecs públics no poden cobrar més de 3 voltes el salari mínim interprofessional. És a dir, més o menys el que cobra un professor de secundària. És a dir, un salari digne, però que no ens allunya de la vida
de la vida normal, de la vida dels treballadors, de les treballadores, perquè patim el mateix. Nosaltres volem això per a tots els càrrecs públics que n'hi ha a les Corts també. I volem també la limitació de manaments, perquè no n'hi hagi gent com Rafael Manuenda o la Rita Barberà, que porten ahí des que es van constituir les primeres Corts. Perquè no volem ja aquesta gent, com diu l'Agustí, com el Jesús Posada, que ens parlen com si visqueren ja les institucions, com si ja això fora una forma d'enriquir-se i una forma de servir a les solucions i les necessitats de la gent. I per això nosaltres, quan parlem d'apostar per l'educació pública, per la sanitat pública, no estem dient solament el que diuen els altres partits polítics, una soflama, un lema. Nosaltres diguem, perquè ho patim, perquè sabem el que significa privatitzar la sanitat. Sabem què significa retallar en el dret a l'accés a la sanitat. Això vol dir que els beneficis d'un empresari estan per damunt de l'accés a la sanitat de les persones. I això ens passa també en les comarques del sud, en les comarques centrals, però bé, en la circunscripció d'Alacant ens passa en Dénia. Ens passa en Dénia, en Marina Salut, una empresa que com vol tindre beneficis el que fa és no derivar els malalts a on toca perquè li costa molts diners. Aleshores els dona l'alta abans que ho necessiten. I això ho sabem, però sabeu qui ho sap també? El conseller de Sanitat. El conseller de Sanitat sap perfectament el que passa ahir. Sap perfectament que Marina Salut s'havia compromès també a fer un centre de salut, un tercer centre de salut per a Dénia. I sabeu el que ha fet quan ha vist que després de tants anys no l'ha fet? Callar-se. Per què? Perquè Marina Salut té una porta giratòria. Està servint només que per enriquir els amics del Partit Popular. I no està servint per a garantir els drets a l'accés a la sanitat. I això ho sabem perquè ja ho van fer en Alzira. I el model Alzira del senyor Camps el coneix tot l'estat espanyol perquè és la vergonya de l'origen de la privatització de la sanitat. I és que no sabem el que busquen les empreses. Les empreses el que busquen és el benefici. Aleshores, si privatitzes un dret, el que estàs fent és posar per damunt el benefici de la garantia del dret a la ciutadania. I companys i companyes, per això li diguem molt alt i molt clar a totes aquestes empreses: teniu por d'Esquerra Unida, sí, tenim los cuernos i el rabo dels comunistes, sí, dels rojos, ho tenim tot per a ells, perquè sí, perquè anem a mirar els compromisos que no han acomplit. I quan vegem el que no han acomplit li direm: senyores de Marina Salut, adeu, bon viatge, i revertim a la gestió pública este hospital perquè és del poble i és de la gent i és de la societat valenciana que ens ha costat els nostres diners. Això li direm també a Ribera Salut i això ho farem també d'una forma paulatina en l'educació pública. Perquè, companys i companyes, nosaltres ho diguem molt clar, estem a favor de l'educació pública. I això vol dir que de forma paulatina acabarem en els concerts. I per què diguem això? Perquè segons la llei, la concertació de l'educació serveix per a ser subsidiària de l'educació pública. I això què vol dir? Que on no arribava un col·legi públic, aleshores concertaven en un privat per a que la gent poguera anar a aquest col·legi. Però això s'ha desvirtuat. S'ha desvirtuat perquè és una opció ideològica de la dreta. I la dreta el que vol és adoctrinar en la concertació. El que vol és tindre a les òrdenes religioses molt contentes. I el que vol també és imposar un model de societat a partir de l'educació, que és el més important. Ho saben perfectament. Per això no volien l'educació per a la ciutadania. Per això no volien tantes coses. Aleshores nosaltres diem que el primer que farem quan arribem a la Generalitat Valenciana serà, el primer, acabar en els concerts de l'educació que segreguen per sexe. En el segle XXI no podem permetre que n'hi hagi col·legis pagats per els valencians i valencianes que continuen segregant per sexe com feien en el franquisme, dient que els xiquets i les xiquetes han d'estudiar separats perquè no tenen una capacitat per aprendre igual. És una qüestió absolutament masclista que no podem continuar sufragant els valencians i valencianes. I impulsarem l'educació pública. I això què vol dir? Què vol dir que impulsarem l'educació pública? Que som molt malos i no volem la concertada? No, això vol dir, perquè és molt pervers el que estan fent, que com pot ser que no n'hi hagi ni un barracó en l'educació concertada? Com pot ser que els barracons ens toquen en l'educació pública? Chico, quina casualitat, és que és una cosa això... Es que de veres, ¿no? Oye, ¿qué pasan estas cosas en el País Valenciano?
57 milions ens hem gastat no en fer col·legis públics, en llogar barracons per als col·legis públics. I què estem fent? Aguantar-los en barracons fins que la gent diga «Oye, jo no vaig a portar el meu xiquet, lògicament aquest lloc on quan plou li cau l'aigua al meu xiquet al cap. Aleshores me'l portaré a aquest centre concertat que està molt millor perquè jo sóc una persona normal i no vull que el meu xiquet patisca». Ai, aleshores després què passa? Ai, la senyora Català com t'ho diu així en les Corts. Ai, és que senyora López, si la gent vol matricular en la concertada, per algo serà, jo no he fet res. Vostè és la que vol imposar que la gent vagi a l'educació pública i la gent vol concertada de tota la vida. Això és el que passa i això és el que hem de desmuntar, perquè per a que la concertada siga la més escollida han desmantellat la pública. Això és el que estan fent en la sanitat. Desmantellen la sanitat pública per a que la gent se faça una assegurança, per a que la gent pense que lo privat és millor. Això és mentira. Això el que provoca és desigualtat, injustícia social, companys i companyes, com deia el Josep Fontana, un historiador marxista, que per cert és el que tanca la llista de Barcelona en Comú, en Barcelona. Eixe company deia que estan privatitzant la democràcia, que està passant el mateix procés que estaven fent als Estats Units fa molts anys i que el que van fer va dir hi ha una crisi i aquesta crisi ens està portant a medides austericides. Això ja va passar als Estats Units. I què va passar? Que van aprofitar per a canviar el model. El model de l'estat de benestar el van passar a un model en el que cadascú que faça el que se puga comprar, companys i companyes, i això no l'anem a permetre en el País Valencià. Per això també volem, i en això acabe, una llei de la funció social de l'habitatge. I això què vol dir, companys i companyes? Que no tenim por a dir-lo, que expropiarem, és que aquesta paraula li dona una por a la gent de dreta, que expropiarem l'ús de les vivendes d'on se desnone i que siguin d'entitats financeres. Li direm a l'entitat financera, tu has desnonat aquesta família, aleshores t'expropiem l'ús per a que aquesta gent pugui continuar vivint així dins en un lloguer social. Companys i companyes, que això se pot fer en la Constitució en la mà. El que fa falta és voluntat política. I com deia Galeano, tindre molt clar que la neutralitat no existeix, que cal posar-se del costat dels indignes o dels indignats. I per això, companys i companyes, des d'Esquerra Unida tenim molt clar on estem. I per això també diem que estem en contra de tots els copagaments. Els copagaments, companys i companyes, significa repagament. Nosaltres ja contribuïm en els impostos per a tindre drets socials. Se diu salari indirecte. Un salari indirecte és això que rebem tots i totes després de pagar els nostres impostos i se diuen drets socials. Aleshores, no anem a passar per el copagament ni just ni injust. No n'hi ha copagament just ni injust. És que no volem copagament. Nosaltres volem que la gent tingui els seus drets garantits sense necessitat de repagar. I companys i companyes, per a finalitzar, una llei de recuperació de la memòria democràtica. Per a parlar de democràcia hem de començar pel principi. I aquest principi, aquesta arrel de la democràcia, encara no l'hem fet. No l'hem fet en el País Valencià. Tenim una democràcia cimentada sobre milers de fosses comuns que estan baix la terra del País Valencià. I no anem a ser còmplices d'aquest silenci mai més. Quan nosaltres arribem a la Generalitat Valenciana, després del 24 de maig, posarem en marxa una llei de recuperació de la memòria democràtica per a que tota la societat conega el que així va passar durant més de 40 anys. Per a que la gent conega qui van ser les persones que van lluitar per els valors democràtics que ara gaudim. Companys i companyes, nosaltres volem reparació, veritat i justícia. I si això no resta vots, ho sentim moltíssim, però no anem a renunciar als nostres principis. Així que moltíssimes gràcies i, per suposar, anem així a guanyar l'Ajuntament de Castalla amb el company Rubén Navas, que serà un dels que més puga lluitar per tots aquests valors i principis que vos he dit ara. Així que moltes gràcies, a guanyar Castalla i visca la República. A esta candidatura
dones. Ella va la tercera en la llista. S'anomena Elia Navarro Monerris. Treballa a l'ensenyament com a professora de filosofia i és una defensora clara de l'educació pública i de qualitat, formant part del Sindicat dels Treballadors de l'Ensenyament al País Valencià. És membre d'Esquerra Republicana del País Valencià, on forma part de la Secretaria de la Dona. Per nosaltres ha sigut un plaer haver sumat a Elia al nostre projecte i per la seva trajectòria i experiència aporta molta consistència a la llista. Ara tindreu unes breus paraules d'ella. Li donaré pas amb uns versos de Lluís Llach. Ítaca t'ha donat el vell viatge, sense ella no hauries sortit. I si la trobes pobra, no és que Ítaca t'hagi enganyat. Savi, com bé t'has fet, sabràs el que volen dir les Ítaques. Sí? Bona vesprada, amigues i amics. Després del que m'ha dit Verònica de part de Javier, m'ha quedat bocabadà. Bé, me sent en l'obligació també jo de fer-vos un regalet per a començar els minuts que parlaré així. El regal és una frase d'un poeta al que jo venere. Hola, Javier. M'alegre molt que estigues bé. Bé, més o menys. Bé, el regal que vos dia és un regal modest, però el faig des del cor. I és una frase... No se me sent la so? Sí. És una frase del poeta Miguel Hernández i diu així: una gota de pura valentía vale más que un océano cobarde. Jo estic quasi avui perquè tinc dues raons per a presentar el projecte polític de la nostra coalició Acord Ciutadà. La primera raó que tinc és, i ho diré sincera i clarament, és fer fora de l'Ajuntament de Castalla la mediocritat que porta instal·lada en les nostres vides i en el nostre Ajuntament des de fa, si no recorde mal, 28 menys 2 anys. Els 2 anys me referís a aquest parèntesi que hi hagué un altre tipus de govern així al poble i que durà precisament 2 anys. Em referís que el partit que gestiona la cosa pública i que ho fa d'esquenes al poble, que governa sense escoltar-nos, és a dir, que pateix d'una sordera política profunda i crònica i molt poc interès en sentir la nostra veu. Disculpeu-me, però estic un poc afònica i per això pareix que estic fent força. Bé, la segona raó és que la nostra llista electoral, la que avui presentem, segons el meu punt de vista, és molt interessant. És molt interessant sobretot per 2 coses. Primera, perquè està formada en gran part de la llista per gent jove. Gent jove que està decidida a canviar les coses i que volen millorar el nostre present i el seu futur. Parlant de joventut, recordo una anècdota. No fa molt temps la senyora Dolores de Cospedal, en una aparició en públic, va dir, fent referència a que la inexperiència i la joventut no és cosa bona, dia la senyora Cospedal, los dioses castigan a los pueblos con reyes jóvenes. Y a mí me agradaría contestarle desde así que los dioses también castigan a los pueblos con políticos mediocres. Per altra banda, també contem amb moltes dones en la llista i això pense que és símptoma de salut democràtica. Crec que les persones que estem ací, que anem a presentar-nos als comicis del 24 de maig,
representem bastant bé el teixit social de Castalla. Si tenim, jo soc mestra mateix, tenim aturats, tenim treballadores, tenim treballadors, gent jove que està estudiant, gent jove que ja acaba d'estudiar i està a l'atur, gent que està fora, acabant els estudis també, etc. Però el que més m'agrada, si vos dic la veritat, el que més m'agrada d'esta llista, d'este grup de treball que tenim, és que som ciutadanes i ciutadans honestos, treballadors i que tenim moltes propostes de canvi real per a Castalla. En aquesta llista, per tant, barregem l'experiència de les persones majors i la força, energia, preparació i intel·ligència de la gent jove. Però se preguntareu al final de tot això què és el que volem fer. Pues bé, jo faré una reflexió molt curtiua en general d'allò que fonamenta les nostres propostes polítiques. Partint de la convicció de que sense igualtat no hi ha democràcia. Una societat que és desigual mai podrà ser ni mai podrà arribar a quotes de democràcia acceptables. I sense una democràcia que siga excel·lent en tots els sentits de la paraula, no podrem arbitrar mai mecanismes necessaris que són de participació ciutadana. Establim el nostre projecte en base a tres eixos fonamentals més o menys. El primer seria, com he dit abans, treballar per la igualtat i per els drets socials, valors que simbolitzen el republicanisme que així presentem. Quan parlem d'igualtat home i dona, però també parlem d'igualtat referent a la igualtat d'oportunitats. Conseqüència d'això, és necessari combatre també al mateix temps l'exclusió social. I em refereix en aquest cas a les comunitats, els grups de nouvinguts, a protecció de menors, a joves, jubilats, aturats, etc. Totes les bolses socials que tenim així al poble, igual que en tots els altres pobles, i seria menester... Podria veure un minut? Sí, com dia, col·lectius de nouvinguts, de protecció de menors, joves, jubilats, etc., que dic, contem en tots els pobles aquest risc d'exclusió social una part de la població. Per tant, seria menester encetar una sèrie de projectes, de propostes per a combatre aquestes lacres socials que tenim així en Castalla també. En segon lloc, jo voldria fer especial menció a una qüestió que m'interessa molt i que ens interessa a tots els que estem així, que és la protecció del centre històric de Castalla. Jo no vaig explicar quins són els mecanismes, les propostes que hem pensat de fer, això ho explicarà el company Rubén tot seguit. Jo només vull dir una cosa, i és que pensem seriosament que si perdem la memòria del nostre patrimoni històric, industrial i cultural, deixarem de ser el que som. Per últim, fer referència, la companya Esther sí que ha comentat abans la qüestió dels barracons. Jo he treballat molts anys en barracons, se passa mal, us ho assegure. En estiu tens molta calor, en hivern tens molt de fred, quan plou el que dia ja te cau l'aigua per tots els costats. Així a Castalla, a més, tenim un plus de vergonya, i dic vergonya perquè a mi m'ho pareix, realment. Tenim un edifici que està en ruïnes, que està tancat en el mateix pati de l'escola pública Rico Sapena, l'única pública que tenim així, que paguem tots, encara que la concertada també la paguem nosaltres, però el que vull dir és que ja és el moment, pense, d'enderrocar aquest edifici i de plantejar-nos el poble de Castalla si volem realment una educació de qualitat, que me consta que sí, en la que els nostres xiquets estiguen protegits, estiguen segurs i estiguen
nostres propostes, que són ambicioses, però també són realistes i són necessàries. Per tant, jo us emplace a fer junts altra forma de fer política. I per acabar, definitivament acaba ja, vull anomenar una frase del mestre Estellés que diu: arribarà un dia que no podrem més i llavors ho podrem tot. Moltes gràcies. És normal estar en el llit, però bueno, estar en el meu amic alcaldable no m'ho podia perdre. La passió supera la lògica, les condicions normals, i no sé per què m'he alçat, perquè estava... Bueno, no sé què dic, però bueno. És un moment important i bueno, també soc el número 2 de la candidatura, no sé per què sigui el meu amic. Som companyer de batalla i també tinc coses que dir, a part de... Bueno, la bilis ja l'he soltat tota, o sigui que ara tot va ser construcció positiva. I bueno, això, parlar de Rubén, que anava a dir, tenia ja preparat, escrit, anava a parlar de coses meves, però vaja, directament a presentar-lo ahir, que tampoc no sé si aguantaré molt desplantat, sinó que directament vaig a llegir el que tenia preparat ahir. I bueno, això, el nostre candidat destacarà per molts per ser especialment jove, una característica a la que no estem acostumats. Pocs joves han participat en les últimes dècades en la política local, i més encara posant-se en la primera línia. Alguns trobaran en aquesta joventut un hàndicap, la falta d'experiència, aquesta excusa que tenen per no contratar-nos a joves o per substituir un salari digne per guanyar experiència. Qui el coneix sap que Rubén des de ben jove va sentir inquietuds polítiques i amb 16 anys es va decidir a militar en la joventut comunista, sense tindre cap referent al poble. Va tenir la iniciativa de trobar una organització que representara les seues idees. Sempre en compromís amb les causes justes, va iniciar un procés de formació que ha anat enfortint la seva conscienciació de les problemàtiques que patim i que cal arromangar-se per solucionar-les. En 18 anys va anar a viure a València, on va passar 6 anys estudiant filosofia i el seu primer màster de pensament contemporani. Este any ha format part que està prenent-lo, el màster d'educació, que li ha permès estar 2 mesos de pràctiques en l'Institut de Castella. Els seus estudis els va combinar amb el descobriment dels misteris de la vida adulta, i el seu caràcter reivindicatiu va prosseguir amb el moviment estudiantil, en uns anys carregats de vagues i tensió per unes reformes del sistema educatiu que posaven en perill que gent com ell, fill de treballadors, poguera accedir a l'educació pública i de qualitat. El moviment estudiantil formà part del sindicat d'esquerres a Contracorrent, amb el qual fou membre del claustre de la seva facultat. Amb els anys ha anat adquirint responsabilitats organitzatives de manera natural, tant d'Esquerra Unida com al Partit Comunista. És un referent d'esta comarca ja per bona part de l'esquerra del País Valencià, i bona prova d'això és que va ser escollit en 6è lloc a la llista d'Alacant com a candidat a les Corts. Amb l'evolució del projecte en els últims mesos ha acabat per assumir la seva major responsabilitat, que és en aquesta aventura de la vida, la de posar-se com a alcaldable en el seu poble. Diuen que ningú és profeta al seu poble, ni Rubén pretén ser-ho. Durant els nostres anys de joventut, de xicots rebels caminant pel desert que era este poble en l'espai d'esquerra, i dels moviments alternatius anhelaven arribar d'algú més major i carismàtic que volguera posar-se al front del projecte. Però hem acabat per comprendre que no arribarà cap Che Guevara, hem de ser nosaltres qui votem decididament al taulell i juguem la partida amb tot peons, sense reis ni reines, ni pujats a cavall o amagats dins de torres. I Rubén és el peó que anirà davant, el més preparat per conduir el jaque-mate a la corrupció i el caciquisme, i donar pas a la construcció del futur dissenyat per la gent davant, el 99% del poble. L'únic futur viable i sostenible pels que no tenen diners per pagar un bitllet d'avant. Persona humil i honesta i reflexiva, que mai renuncia als seus principis per mal donades que puguen vindre, i que no pararà de perseguir els seus somnis i el de la seva gent. És una persona, no una personalitat. No és un home que li agrada el flaix de les càmeres, prefereix compartir el protagonisme amb la gent del seu equip. Prefereix veure la seva perilla remullada en cervesa compartint bones converses amb els amics que com a símbol de la seva grandesa i divinitat. Evidentment, aquesta presentació no és objectiva ni pretén ser-ho. Per damunt de tot, és un gran amic. I
com és fill únic, el vincle és quasi de germà major, amb el que de gaudir de bons moments i recolzar-se en els que no són tan bons. Des de l'institut hem anat aprenent junt a les classes d'economia, filosofia o història, descobrint les injustícies del món en el que vivien i les idees i les lluites dels que es van precedir. Sempre ens ha agradat parlar de política, música, cultura, xiques i en compartir coneixements i aprenentatges. Que hem de tindre valuoses nocions de la filosofia i espero que de la geografia, com molts altres temes. Com deia Eduardo Galeano, somos lo que hacemos para cambiar lo que somos. O com recosa el mateix Rubén, la vida és prendre partit. I per molt que ens vulguem fer creure, res està escrit. Si el present és de lluita, el futur és nostre. Rubén té com a un dels seus referents el cantautor Ovidi Montllor, que aquest any fa 20 anys que es va deixar, i del qual ha anat fent xerrades per diversos pobles valencians per donar a conèixer la seva obra. Així, amb uns versos d'esperança i victòria de l'Ovidi, li donaré pas al que mereixem tindre com a alcalde dins d'un mes. Serà blava i tranquil·la la mar, serà espessa i verda la vall, serà gran i dolça la muntanya, serà un dia que durarà anys. Gent de mar, de rius i de muntanyes, tindran mar i prats i rius i boscos, tindran tot i es parlarà de vida, les ciutats seran rius plens de gent. Floriran flors i cants i alegries, floriran crits i cors i paraules. En el dia que durarà anys, braços lliures i boques i mans. Amb tots vostès, Bueno, habrá que parlar ara, no? Yo creo que voy a hacer la aposta per tocar-me la vena un poc sensible que no puc fer un discurs. Moltes gràcies. Moltes gràcies a totes i a tots per vindre i acompanyar-nos aquesta nit tan important per a nosaltres. Me se sent bé, no? Sí? Bueno. Moltes gràcies també a Agustí i a Esther per estar acompanyant-nos avui així i recolzar la nostra candidatura. Pues per a tots nosaltres jo crec que estem així un plaer sentir-vos a gent que ha lluitat tant i que té també molt que lluitar, no? Esther, recordeu que va la primera que a la camp a les Corts Valencianes, ho dic per el dia 24 que us la recordeu que papeleta heu de pillar. També moltes gràcies als companys d'altres pobles i de la comarca general d'Esquerra Unida que ens estan acompanyant. Bé, jo tampoc vol estendre molt, ja m'han dit que no m'estenga i tampoc crec que m'ha d'estendre, sabeu que si puc posar-me a parlar, pues, bueno, puc estar un ratet, però intentaré ser més concís. I jo crec que haig de parlar un poc de la candidatura i especificar un poc els eixos que ens ha dibuixat Dèlia, que són els que ens han dut a pegar un pas avant. Com ha dit Javi, i com han dit abans els companys, hi ha 20 anys que no es presentava així Esquerra Unida, i nosaltres ho hem volgut fer no soles, sinó amb més forces, no? Creiem que els grups separats poca cosa farem, perquè cal fer és construir la unitat popular. Ens trobem en una crisi que jo crec que no falta que us expliqui perquè tots els que esteu així sou gent humil, gent treballadora i la patiu dia a dia. Però aquesta crisi, i la paraula crisi en grec també vol dir una nova oportunitat. I jo crec que el que estan explicant també és aquest ventall d'oportunitats que cal fer. Nosaltres estem així per aprofitar aquesta oportunitat i aquesta escletxa que té el règim. Jo crec que així a Castalla ho podem veure, no? El Partit Popular s'ha dividit en 4 forces. Què millor forma que la unitat popular per guanyar aquest ajuntament? Però nosaltres no volem guanyar per guanyar. Com ha dit Javi, també no volem fotos, ni ens agraden les fotos, ni fins i tot ens agraden les butaques. El que ens agraden són les polítiques. I el que volem fer és canviar les polítiques que han dut del nostre poble a aquest desastre. Aquest poble que era el símbol de la rajola i fins i tot de la presumpta corrupció amb molts mitjans de comunicació. Afiliacions il·legals de partits al PP, recordeu aquelles coses que no vull estendre perquè no crec que valga la pena. Nosaltres hem pegat un pas avant perquè volem canviar la forma de fer política i d'organitzar la nostra societat. Jo crec que avui hi ha hagut molta reivindicació del que és la política en majúscules, però a mi m'agradaria continuar reivindicant aquesta política. Com ha dit Javi, jo provinc més que res dels moviments de base, dels moviments socials, de la militància estudiantil, i jo crec que tots els que hem donat un pas així avui en avant és perquè des de casa, com bé també d'Idèlia, som tots de classe treballadora i sabem que mai ens han donat res, que sempre ens hem tingut que guanyar la nostra vida, el nostre pa. També la política, recordeu aquella frase, no?, de tota política que no fem nosaltres estarà feta contra nosaltres. Jo crec que en aquest poble ja han fet prou política contra nosaltres i el que cal és donar un cop damunt la taula i canviar el rumb de la nostra ciutat, no? Perquè hi ha ciutat, més de 10.000 habitants, ja no és un poble.
Cal reivindicar la política, com dic, perquè la política és la forma que tenim els ciutadans d'organitzar-nos. Avui en Castalla hi ha alguns, que s'han fet nous partits també, que diuen que ells no fan política, que ells fan Castalla. Són aquells que han sigut part d'aquest urbanisme depredador que ha deixat de costat, per exemple, el nostre centre històric. I cal dir-ho, la política, ells no volen política, clar que no, perquè la política és cosa de persones lliures i dignes. La política és la construcció d'alternatives. La política és parlar amb el veí de com construïm el nostre barri, de què fer en els nostres carrers i de com invertir millor els nostres impostos. Jo crec que així, tant Esther com Elia han posat dues coses de manifest, per exemple, abans que se m'olvide del Col·legi Públic Ricosa Pena, no? Sabem que és una cosa la Generalitat, sí, està clar, però sí hem vist com s'han donat terreny públic per fer escoles privades, mentre s'ha deixat que els nostres fills, els vostres fills, els meus cosins, estudien en barracons. I que no ens diguin que no podem fer res, perquè com dic, sí que podem fer molt, i podem fer política, però política en mayúscules. I avui el que volem expressar és aquesta capacitat que tenim tots. No sols nosaltres que estem així, nosaltres som, al cap i a la fi, i ho dic així amb tot el carinyo per a nosaltres, els 17 pringaus que al final ens ha tocat donar la cara. I ho dic així, perquè tant de bo siguérem 25, 30, i tots els que estem així siguérem milers. Hem donat un pas avant i ens hem atrevit, sí. Però nosaltres som gent de poble per la nostra condició social i gent de poble perquè sabem que les transformacions socials no provenen simplement de les institucions. Les transformacions socials es fan a cada fàbrica, a cada carrer, a cada moviment social, a cada associació de veïns. La política és tot el que ens envolta. Hi ha una cosa també molt important en la política, clar que sí, que són les institucions, i no ens enganyem. I l'esquerra jo crec que no ens podem enganyar ja més. Hem decidit a guanyar les eleccions, perquè necessitem poder fer lleis, poder fer propostes, poder fer reglamentacions. Però no ho oblidem, en el carrer. Si nosaltres en tema d'Ajuntament no anem a estar en les butaques sentats, que ens agrada molt, fem la foto, anar a l'obra de no sé què, fem la foto, anar a l'obra de no sé què, fem la foto, no. Hem d'estar en la gent, en la nostra gent, en les associacions, perquè Castalla té un teixit social impressionant, d'associacions, cultural, que són l'enveja de tota la comarca, de veritat. Tot això n'hi ha que explotar-ho, n'hi ha que proporcionar-ho d'una forma impressionant, perquè tenim aquesta capacitat. Si no la tinguérem, si fórem un poble perdut, doncs diríem, bé, no podem fer res. Per això jo crec que Elia parlava també de la mediocritat, de tot aquest poble, el que pot donar i el poquet que fan. Per tant, avui, ja fa temps, com deia Javi, com van fer les primàries d'Esquerra Unida, a mi em diuen, ai, vas a fer-te polític. I jo, com molts que em coneixeu, ja ho vaig dir, no puc fer-me polític perquè soc polític des del moment que vaig néixer. Des del moment que una dona que està ahí, de classe treballadora, em va donar aquest sistema injust. Soc polític des que vaig tenir que anar a un institut públic i currar-me-ho. Soc polític des que vaig tenir que anar a la universitat i currar-me per tindre una beca i poder continuar estudiant. I tots els que estem així són polítics, no? Com deia Javi, la frase no és meu, allò la copio molt. Com deia Gramsci, són polítics perquè vivim. I viure significa prendre partit. Per tant, jo no vaig avorrir-vos molt més, vaig intentar dibuixar un poc els eixos del programa que hem estat acabant aquestes setmanes, un programa que també m'enorgulleix de dir que l'hem fet entre moltíssima gent, que hem posat una plataforma via web i també hem estat a la plaça i a altres llocs, una plataforma que s'ha dit Junts Fent Castalla, molts de vosaltres la coneixereu perquè haveu fet propostes via internet i hem estat replegant el que enteníem la veu de la ciutadania. Perquè no ens enganyem, no van a vindre a fer-nos res, som nosaltres els que vivim el dia a dia, els que tenim els problemes, qui podem en primer lloc dir el que ens passa i en segon lloc no sols queixar-nos, sinó posar-nos a currar porque hace mucha falta. Yo no voy a prometer el oro y el moro perquè així hi ha molt que fer, molt de curro. Una cosa del que estàvem parlant i parlàvem l'altre dia Javi i jo a la ràdio, que era més tard, és que no som una organització, i possiblement per això es va tan mal, no? No som una organització tacticista, no? D'això que ens agrada fer obres i obrir carrers, no? 3 mesos antes de les eleccions, i eixir molt 3 mesos antes de les eleccions. Nosaltres som una organització que, com ha dit molt bé també Agustí, tenim valors. I aquests principis, i el que volem nosaltres, és fer un projecte de Castalla, una nova Castalla, un nou projecte
això anem a fer en 4 anys? Doncs ja ho dic, no, però és un projecte de futur. Perquè Esquerra Unida, Esquerra Republicana, hem estat 20 anys sense presentar una llista, però ja us puc assegurar així que no anem a estar altres 20 anys desaparegut. Perquè ho tenim molt clar, i tenim molt clar que és el nostre projecte, que és un projecte de futur, de transformació social, a començar, com vam dir, des de l'Ajuntament, però de transformació social. No ens enganyem, no creiem en este model, i així és. Però volem començar a canviar-lo des del nostre poble, perquè la institució de l'Ajuntament és la més propera a la ciutadania. Hi ha alguns que volen eliminar els ajuntaments, fins i tot, i en tires mans al cap. Que barbaritat! L'Ajuntament és el servei que més proper tenim. Primer, el que pot atorgar-nos els recursos d'una forma més immediata, més o menys, i segon, on podem fiscalitzar els nostres governants, on podem preguntar-los i on podem tindre una participació ciutadana més efectiva i més, diguem, directa. Per tant, els ajuntaments són una peça clau. Per això nosaltres sempre hem begut del municipalisme. I quina Castellà volem? Doncs anem a parlar un poquet, no? Ell ha dibuixat 3 eixos. Jo crec que el primer eix, crec que ha dibuixat i ha explicat molt bé, és sobretot el treball i el de drets socials. Creiem que s'ha que estimular l'ocupació. Creiem, en aquest sentit, que cal fer una verdadera bolsa municipal d'ocupació, que sigui totalment transparent i sobretot que tinga, diguem, 3 generacions o 3 sectors de la població centrals per a poder donar-los ocupació. Un dels sectors més importants, també ho comentàvem l'altre dia, és el sector de les persones que tenen més de 55 anys i estan sent expulsades dels seus treballs, s'estan quedant sense feina y como ya somos viejos y los viejos no rinden tanto y no dan tanto beneficio, ya saben con soles coses així, per tant no es tornarien a contractar. Nosaltres creiem que cal fer polítiques d'ocupació activa per a aquesta gent. També, com no, jo, joven que soy, no puc dir que els joves són altres de les persones que necessitem també unes polítiques actives d'ocupació, perquè així en Castalla hi ha moltíssima gent jove molt ben formada i qui no té una carrera té un oïdo musical impressionant, per exemple, no? Vull dir, hi ha uns valors per a gent jove molt grans. Jo, de fet, vaig desvelar-hi a una persona, no? Estic molt content que en la nostra llista vaig a una persona que es diu exiliada, no? Que està ara mateix a Leeds estudiant i que té unes ganes de tornar així per tot això que està estudiant i tot això que està formant-ho, projectar-ho i tornar-ho a la societat impressionant. Per tant, tenim joves, tenim capacitat. Què fem? Hi ha altre sector que comentàvem i jo crec que també és central. És que avui parlem de crisi econòmica i que estem en crisi i no tenim treball. Però així la meitat de la població, el 51%, fins i tot, si no recordo mal, sempre està en crisi. Parla de les dones treballadores. I així la nostra candidatura en tenim moltes, i que pateixin la crisi i que pateixin l'atur. És un sector que creiem que ha de ser central. I per això, una de les polítiques també que anem a fer i que volem fer i que anem a fer quan governem, perquè anem a governar, és un institut de la igualtat, perdó, un observatori, si no hi havia, un observatori de la igualtat. Un observatori de la igualtat que vele per drets de la dona. Del treball, sí, també, però també sobre els drets sexuals, sobre els drets reproductius i també sobre aquesta lacra que tenim, que és la violència de gènere. Un observatori que estiga treballant conjuntament a la regidoria de la dona i també amb la Guàrdia Civil i les seues polítiques i els serveis socials i les seues polítiques contra la violència de gènere i contra l'exclusió de la dona treballadora. Altra de les polítiques que tenim i que tenim pensades són que cada any destinar un pla d'acció. Un pla d'acció que ens permeta, en primer lloc, visualitzar algun problema concret que té Castalla per a solucionar-lo, dotar-lo d'algun bon pressupost i també, com no, poder fer contractació. I també estimular així l'ocupació en el nostre poble. I estem també a donar de la clau, no? Els serveis públics. Jo puc prometre i prometo, no diga uno, municipalitzar tots els serveis públics, però com bé sabeu, hi ha alguns que saben que el 25 de maig no estaran i s'han donat molta pressa a privatitzar-ho i a renovar totes les contractacions privades en tots els sentits. Brossa,
passi els jardins, neteja, etc. Per tant, el que cal fer és el que ha dit Esther, fiscalitzar al màxim aquests contractes i vetllar perquè es complixen. I si no, doncs el que toca, rescindir el contracte si no es complixen les plenes condicions. Què més dir? L'educació, un eix central també, no? Intentar construir aquest nou col·legi, però també parlar de l'institut, que ja fa moltes que estan intentant de fer cicles formatius. Cicles formatius significa competir en els cicles formatius que hi ha en ONIL o en IBI, no? Cal ser intel·ligents. Els que no tenen les poblacions del costat, fer-los els altres així. Perquè hi ha una cosa que així se'ns ha oblidat a tots, bueno, a tots nosaltres no, a tots els que han estat governant, el Partit Popular en refereix concretament, que es diu comarca. I fer comarca, i compartir coses dels altres pobles. Jo recordo també ser regidora així que es cabrejava perquè venia la gent d'unir al poliesportiu, a la nostra piscina, i que com podia ser això? Doncs ens alegrem que puguem vindre així i nosaltres puguem anar allí i compartir instal·lacions en els pobles de la comarca. Perquè així no hi ha una competència entre pobles. Així estem fent política per a millorar les condicions de vida de la majoria social. I nosaltres ho tenim clar. Altres, doncs ja sabeu el que han estat fent. Altre eix molt important, però que també podem lligar-lo del sector de l'ocupació, de drets socials, és el que comentàvem, que tenim un teixit sociocultural molt important. Tenim un fum de grups de música, de bandes de música, de ball, de coros i danses. Tenim un fum de cultura popular al nostre poble que està fent desaprofitada. Que fins i tot podem fer una denominació d'origen cultura de castell, de veritat. I promocionar tota la nostra cultura per tot arreu. Jo fa el dato, això es diu turisme cultural, No estic dient així que hi ha que promocionar coses, no, això es diu turisme cultural i el turisme, com bé sabeu, fins jo sé, cert turisme, altre no. Du també diners al nostre poble i du també millores al nostre poble. Per tant, per què no explotem tota la capacitat i els recursos que tenim? I un recurs bàsic en aquest eix cultural és així on ens encontrem en aquest barri, no? El casc antic. Un casc antic que ha estat apartat de la primera línia de la política castelluda perquè el que ens interessava, o interessava a alguns, era tindre un urbanisme depredador. Un urbanisme que s'estenguera per tota la nostra ciutat en compte de conservar allò que teníem. I això és molt preocupant. Tenir un pla de generació, un pla general d'ordenació urbana que està totalment desfasat. Hem tingut un creixement insostenible i irracional. Per tant, el primer que cal fer, i jo crec que és una cosa que anem a fer molts partits dels que ens estem presentant perquè és una cosa lògica pura, és revisar aquest pla de general d'ordenació urbana. I el primer que cal fer és que el centre històric estigui catalogat com a tal, com un centre històric i com a patrimoni. Per què? Perquè així no es poden demanar ajudes i així no es poden fer polítiques concretes en aquest barri. Però això és el primer que cal fer. I tornar-li a donar vida, clar que sí. És un procés molt costós, clar que sí, però és el que estem dient. Tenim un projecte a llarg termini. Estos 4 anys posarem les pedretes, i mai millor dit, no? Però el que volem és que en aquest barri, primer de tot, la gent visca en condicions. I en segon, tornar a donar-li vida, tindre comerços, tindre altra gent que puga viure. Una cosa que se m'ha oblidat. La vivenda, per exemple, no? Ho ha dit molt bé Esther. Així el que primer que cal fer, i creiem nosaltres, i ho farem, és també un estudi sobre la qüestió de la vivenda al nostre poble. Totes les cases que estan buides, perquè sabeu que n'hi ha moltíssimes, a causa d'aquest urbanisme, que s'obren cases per damunt del cap, i veure també la gent que té necessitats. Clar que sí. I que no pot fer front a les seves hipoteques. El primer que cal fer és un estudi, primer, per tant, de la demanda i l'oferta que tenim. I després, com ja sabeu, molts pisos són propietat dels bancs. I ja, Esther ho ha dit, nosaltres no els tenim fora. I ja de passo aclaríssim una cosa, no? Perquè a moltes dona malentengut, perquè podem fer una política fiscal de fer pressió als bancs, però ojo al dato, als bancs, els béns de cuides dels bancs, no d'una persona que per una herència ha tingut una casa i no pot llogar-la, no? Per tant, el que em pareix indignant és que així, i passa molt al centre històric, també, moltes cases que estan tancades són propietaris dels bancs, que estan ahí caent-se i morint-se de risa mentre hi ha gent que no pot fer front a les seves hipoteques. Doncs fem un bon estudi de la vivenda i plantem-los cara. Però plantem-los cara també des de l'Ajuntament i les institucions i des de tota la societat civil, que també és molt important la pressió popular. Si hi ha molta gent que ve dels moviments socials i ho sap molt bé, que sense menjar-nos en el carrer no anem a aconseguir res.
I nosaltres anem a estar en la gent, i ho sabeu, perquè es coneixeu a tota la gent que està a la llista. I ja per finalitzar un poc i per no extendre molt més, que ja estic soltant-vos un bon rotllo, tindrem temps de soltar-nos rotllos, no?, durant aquests 24 dies i durant els 4 anys que estarem governant. Altre... No, perquè si Garrissa, però ara va governar, no? He vingut a guanyar, collons, no que passa. Dos coses molt concretes ja de política cultural. Ahir abans tenim la casa del Resvalor. Ja està planificat que sigui un museu i, de fet, nosaltres anem a aconseguir que sigui un museu. Que sigui un museu que engegui un estudi de l'obra de Resvalor, però també, collons, en Resvalor jo crec que escrivia de Castalla, no? O no? Tenim carrers que parlen. Però, per tant, cal fer unes rutes turístiques culturals en l'obra de Resvalor, unes rutes que siguin continuades. Les rutes culturals, sabeu, pot dur turisme cultural, però també turisme juvenil, dels instituts i les escoles que es passejarien el nostre poble i també les nostres terres. I també, si us fixeu, en Castalla també, al principi de tot, tenim un edifici molt gran, perquè parlem molt del patrimoni cultural que tenim dins i de la història molt més antiga, però també hi ha una cosa que es diu patrimoni industrial. No? Quina obra de patrimoni industrial coneguem? El teulat, molt bé. Per tant, anem a fer tot el possible per recuperar aquest edifici i donar-li un bon ús cultural. Un bon ús cultural pot ser un museu de la nostra indústria, de la nostra agricultura. Pot ser també un museu d'art contemporani, de grafitis, que parlem també l'altre dia. Sí, sí. És a dir, ahí tenim una gran obra que pot ser un contenidor. Però un contenidor de què? De res, com l'art de les ciències, no? Que com ha dit Javi, jo he viscut en València i sé el que són, no?, les luces i les sombres. No, no, un contenidor de cultura, de moviment social, també. Per tant, aquest també és un compromís que tenim. I ja per finalitzar, altre eix, que és el que deia i és el que he dit últim, és el de la participació ciutadana. L'he deixat de l'últim, però perquè crec que és un eix que és transversal. Els plans d'accions concrets, per exemple, que he dit, qui va dir-nos el que fa falta a Castalla? De Madrid, d'Alacant? Pues Ciutadans nosaltres mateixes. Jo crec que els ciutadans, no? Per tant, ahir ja tenim un moment de participació ciutadana. Què necessitem? D'ací un any per solidaritat. Però per a participar la ciutadania, perquè suposadament hi ha molts mecanismes i hi ha, cal una cosa bàsica, que és transparència. Nosaltres, en les enquestes aquestes que hem fet de Junts fent Castalla, la primera pregunta era com valoraries la transparència de l'Ajuntament de Castalla si 1 és molt poquet i 5 és molt. De totes les persones que han contestat, jo crec que igual s'ha posat d'acord, perquè totes han ficat 1, 2. És a dir, per a participar, el primer que hem de saber és el que hi ha a l'Ajuntament. Per tant, el primer que cal és un portal complet de transparència, on estiguen totes les obres que van a fer-se. No sé si parlar de la polèmica obra de l'Avinguda Argentina, però bueno, ahí jo crec que tenim un exemple clau que no ens falta ser lumbreres per saber el que és un poc de participació ciutadana, no? O guanyar rebombori simplement i sigui explicar les coses com són, no? I fer un poc de transparència, però vamos. Per tant, cal transparència i cal que sàpiga tot. Per què? Perquè la gent pugui fiscalitzar i perquè la gent pugui participar. Cal també una regidoria de participació ciutadana, però que no siga d'ocurrències. Que no siga de que l'alcalde es passegi per ahí i la gent vagi a contar-li «Ai, pues aquí va passar no sé què», no. Cal un clar reglament de participació ciutadana. Van fer, així, el bipartit que va haver a fer una comissió de participació ciutadana, no? Un consell de participació ciutadana que ha estat totalment congelat pel Partit Popular. El que cal fer és tindre un reglament clar. Com volen que funcione, què volen que es faci. Altres dels temes que sempre sol eixir, i jo crec que és molt important, i ahir en Esquerra Unida ho ha fet, són els pressupostos participatius. Com deien també l'altre dia a la ràdio, no ens pensem que els primers pressupostos participatius va participar tot el poble, perquè no és així, perquè no tenim cultura de participació, perquè ens han educat a catxar el cap, a estar callats, però, com deia molt bé Agustí, jo crec que ja és l'hora de que lancem. Aquests pressupostos participatius han d'anar a poc, en una primera partida municipal concreta, de tants euros, que es demanen propostes als ciutadans, i que després els tècnics de l'Ajuntament
Per això puguem veure la viabilitat d'aquests projectes o com poden desenvolupar-se. I jo ja, que m'estan dient que acabe, acomiadar-me de tots vosaltres, fills de poc, perquè volem molt aquests dies convidar-vos a que participeu, no sols anigueu a veure les nostres xerrades, sinó que us informeu de tot, anant a partits, imagineu si teniu que fer coses, no?, per anar a veure's tot. Que us informeu, que sigueu conscients després del que fem i sobretot que participem i vos convidem a participar amb nosaltres en aquest projecte d'unitat i de coalició que hem fet. Jo, si s'ha llegit molta poesia, jo vaig acabar amb uns versos de Lluís Llach, que aquells que anaven a parlar de l'Ovidi, però com sabia que anaven a treure molt, doncs dic, no, de l'Ovidi no. De Lluís Llach. I de Lluís Llach, uns versos que, com deia, no són de «ai, que alegria tot», no. Són uns versos que ens diuen que n'hi ha que currar molt, no? Que n'hi ha que sembrar si després volem recollir la collita. Diu, enterrem la nit, enterrem la por, apartem els núvols que s'amaguen la claror. Hem de ser clars, el camí és llarg i no tenim temps d'equivocar-nos. Cal anar endavant, sense perdre el pas. Cal regar la terra amb la flor del teu treball. Cal que neixin flors a cada instant. Gràcies. Des dels principis, no des de fa 20 anys, sinó molt més. Una persona que va tindre responsabilitats organitzatives ja en el Partit Comunista del País Valencià. I per a mi és tot un honor dir, com dic, que tenim memòria històrica i memòria democràtica, que tenim arrels i que sabem molt bé d'on venim. Tots vosaltres, Pedro Gavilán. En el número 10 també tenim una dona jove i treballadora, Nieves Fuentes. Venga, va. Claro, así mismo. Venga. Un altre company del que hem compartit molts moments, sobretot parlant de democràcia participativa, una persona empenyada també en el canvi. Rafael Alcina Llorenç. Ara vaig a llegir-vos també dues persones que, bé, el número 14 tenim, ara veureu qui és un gran home, però també un sindicalista que ha fet sempre entre els treballadors. Domingo Fernández, Mingo. També tenim una persona molt valenta, castelluda d'adopció, molt treballadora, que també ha treballat ja està molt temps en ja sindical, una persona també d'esquerres, Catalina. Por el número 12 tenim també una persona jove que viu així també en el centre històric, que avui no està amb nosaltres, que és Israel Rouco. Tampoc està amb nosaltres perquè és una d'aquestes persones joves que se n'ha tingut que anar fora per continuar els seus estudis i que ja us dic, està encantada de tornar, que va fer tot el que és possible per la campanya des del Facebook i de consiga, perquè va tornar força una gran també amiga i un gran cap que és Andrea Vidal. Després tenim també, que no està, però una persona que des del primer moment s'ha implicat per aquest projecte Isca Avant, José Patrico.
persona que ve també com a independent, que per a mi també és un gust tindre-la, que ve sobretot de l'àmbit esportiu i sobretot del futbol femení, que cal tancar ja tòpics, Maria Vergara. Una persona molt vinculada que fa molts anys també que jo m'he entrat de fut per ahí, que pena que no ens posamos ja más mayorcicos, Antonio, que du molts anys batallant perquè Esquerra Unida presentar la llista i jo crec que estarà content. Antonio. Després també a la presentadora sorpresa que ha tingut que assumir, una dona també jove, treballadora, i sobretot també ella sempre està molt preocupada per el tema dels barracons, no? Pel seu fill, però una persona també molt comprometuda i que està demostrant que tu poc és militant però que té moltes ganes de canviar este poble. La persona que ve ara ja no sé, jo no sé com definir-la, jo diria un dels incansables que aneu a la batalla, que aneu i està a primera fila, però a la que siga. Jo sempre que vaig i me'l trobo, per a mi és una alegria, perquè trobar a poca gent de Castalla a totes les manifestacions, encara que se'n tinga gana, jo què sé, a Teruel, a Galícia, ahí està ell, militant del Sant i de Solidaritat, el incombustible Salvador Linares. Una gran dona que també hem recuperat, que també va participar, mira, tenim algú que va participar en l'última llista d'Esquerra Unida, l'any 95, una també incombustible lluitadora, una persona que ho deixa tot pels moviments que participa. Ella sobretot participa en el moviment de defensa dels animals, la coneixereu tot molt de la protectora d'animals, ara també d'una associació feina que s'ha fet, i vos ho puc dir que ho deixa tot pels demés. A part de que jo sempre dic, és nostra sonrisa i nostra alegria. Chelo. I jo vull dir que si en veritat estem així, perquè els que coneixeu també a Javi i a mi, que som els que tu més empenyats, Javi està allà, més empenyats, no?, en tirar a l'Esquerra Unida, com ha dit Esther. Si hi ha una persona que va pegar 2 calbots, va dir, esto va pa'lante, no me seáis garrulos y vagos, jo crec que sense ell la veritat és que no estaríem així, I jo us vull presentar el verdadero artífice de que puguem per així, Manuel. Una persona que també conec de molts anys, una lluitadora incansable com... ¿A mí? No. Pero estoy guapo, ¿no? Sí. Una lluitadora incansable de 1000 batalles, sobretot, com han comentat, últimament després de la dona que està recorrent-se tot el País Valencià defendent el dret de les dones a la interrupció voluntària del seu embaràs. Jo crec que és una feina que avui cal més que mai per la regressió social que s'està fent el Partit Popular. Una persona que s'ha implicat moltíssim de que anirem tots junts, de que aquesta candidatura unitària també es tira endavant, que és també una persona de les que quan vam pegar el calbot va tirar endavant i perquè treballem més. Ella... Finalment ja el coneixeu, jo lo de la llista al final no sabia com anar a presentar i m'ha tocat presentar a mi a última hora, entonces claro, yo no m'ho ocurre tant com ell, ¿no? Però bé, qui coneix també jo sap que jo soy un poquet, ¿no? A veces tengo un genio, I jo crec que també és una persona que gràcies que estem així perquè de tant que m'ha aguantat, de tant que ens suporta i de tant que té que fer, jo crec que és una de les més privilegiades, i la veritat, jo crec que hauria ser el número 1, jo dic així, sempre li ho he dit, una persona que sap molt, però que jo crec que de vegades no ho vol demostrar. Sap molt de planificació urbana, d'estratègies territorials, tot això que volem comentar de fer comarca i de juntar-nos dels pobles del costat, tot això a mi m'ho ha ensenyat ell,
com bé us ha dit. Jo sé algo de geografia, i mira que jo de geografia sé poc, però per almenys m'he ensenyat que geografia no és saber on està Tibi o on està Xangai, no? Que geografia és molt més, i sobretot la part de la geografia humana, que és la que ell més domina. Jo crec que ell sap més de geografia humana i urbana també, perquè el seu empeny sempre també ha sigut transformar la societat, i per això ha agarrat la rama, no?, de la geografia, que més li permet fer un anàlisi per transformar aquesta societat. I, bueno, és un bon aplaudiment, no?, per Javi. Res més, jo ja no vaig a presentar-me, jo crec que ja us donaré la paraula a Tabarra, Emilia. Ell estava molt preocupat en estem, i jo damunt i ho he trastocat. L'únic convidar-vos que ahir darrere de les cortines hi ha una sorpresa, no, hi ha una picaeta. Intenteu no menjar molt perquè tampoc la nostra capacitat de fer picaetes tampoc és molt gran, no? Un poc cada uno, un got de cerveseta cada uno, que no m'ha deixat comprar més cervesa, són un poc baratos. I res, veiem aquests dies, aquesta és la nostra candidatura. Anem a batallar molt, dins de poc posarem en marxa ja del tot la nostra web, que serà www.acordciutadacastalla.wordpress.com. Es podeu també trobar en el Facebook, val? I també, com bé sabeu, a les nostres cases, allà a la seu, al carrer tots els dies que estem per ahir, qualsevol cosa que necessiteu i sobretot si podeu tirar una maneta per canviar aquest poble, molt millor que millor. Moltes gràcies per vindre i salut.